El programa per commemorar el 85è aniversari d'aquella revolució també inclou l'exposició al Granollers obrer i revolucionari del 1850 al 1936. Una exposició que acull el restaurant Llibreria Anònims i que repassa la història i principals esdeveniments del moviment obrer, anarquista i revolucionari de la capital vallesana a través de reculls de premsa, imatges i documents de l'època procedents de l'Arxiu Municipal que no s'havien publicat mai fins ara.